L'Agrupació de Comerç i Serveis de Sant Andreu de la Barca ha tornat a treure els comerços al carrer. Més una mica de promoció al propi negoci. O sigui, és promoció dels socis que tenim i dels serveis que tenim aquí a Sant Andreu. Moltes vegades estem tots a casa o estem amb l'internet o amb les aplicacions i no mirem el comerç local, no mirem... I aquí el bo és que veus la cara de les persones, veus a la gent, parles amb la gent, que al cap i a la fi és el que verdaderament, i en un poble, és el que interessa. Una nova edició d'aquesta fira al carrer, aquesta vegada a la plaça Font de la Roda, i ha reunit una vintena de comerços i prop d'una quarantena de carpes de productes i serveis. La veritat és que trobem de tot, perquè ens podem trobar roba per nanos, ens podem trobar també joieria, ens podem trobar les clíniques, una clínica dental que hi tenim com a sòcia, una escola d'anglès, hi ha diverses activitats també. Podem trobar una mica de tot. Durant l'any d'Agrupació de Comerç i Serveis du a terme diversos actes per la dinamització del comerç local, tots ells ben valorats pels associats. Doncs mira, jo sempre molt positivament, perquè de fet per això treballem, perquè tot el que es faci, la calendarització de tot l'any, doncs sigui amè per al comerç, sigui positiu, doni fruits, evidentment, i de fet tot el que tenim calendaritzat està molt ben apoyat per part de l'Ajuntament. Fins ara ha sigut així i esperem que sempre doncs, continuï. I a més el comerç també està content, vull dir, tots els associats que tenim estan molt satisfets. La verdad es que bien. Lo que pasa que llega un momento, por ejemplo, en mi caso, que claro, como ya te conocen tanto, pues vienen a verte. Pero a la hora de sacar tus productos a la calle, de por ejemplo yo mis terapias y tal, muy bueno, la verdad es que, y sobre todo para los comercios que empiezan muchísimo mejor, claro. Yo creo que lo hacen bien, intentan hacer diferentes firas, en este caso es la del Forastock, de manera que así nos podemos quitar un poquito el sobrante que vamos acumulando las tiendas durante el año, y creo que intentan hacerlo lo mejor que pueden, en colaboración con el pueblo, y sobre todo que siempre el pueblo reaccione a estas acciones. Amb objectius clars per part de l'ACSAP. L'objectiu principal, sobretot, és dinamitzar el comerç i sobretot els barris d'aquí de la població. A més, el que volem des de l'ACSAP és que la gent es quedi el dissabte aquí al poble i que compri aquí al poble, que no se'n vagi al centre comercial d'aquí d'una ciutat que coneixem per aquí. I el que volem és que Sant Andreu estigui viva i els caps de setmana, o sobretot els dissabtes, hi hagi moviment de gent, la gent compra i es quedi aquí a Sant Andreu. Que qualsevol cosa que necessiti, aquí a Sant Andreu ho tenim. Així mateix, durant aquesta edició d'octubre de la Fira al Carrer, s'han pogut veure diverses animacions, així com l'actuació dels castellers de la Droc. Pels expositors, la Fira mereix una nota elevada. Penso que li posaria un 9. 8, todo se puede mejorar. Para mí es un 9. Els assistents a la fira han pogut, qui ha comprat amb un val de regal i, si no, a un euro, prendre un vermut al voltant del migdia. L'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Marc Giribet, i el regidor de Promoció Econòmica, Miguel Ángel Abril, han assistit a aquesta fira donant una volta i copsant l'opinió dels associats. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por Sant Andreu Televisió.